Per mi l'empatia és la capacitat que té una persona per situar-se en lloc d'una altra persona. Ser capaç d'interpretar els seus sentiments i la seva vivència sense tenir que implicar-se ni prendre partit per les seves reaccions. Simplement veure-les i que s'adoni que les estem veient. Per professionals de la salut, l'empatia significaria percebre en profunditat el significat de la malaltia, per tal com la sent, com l'entén, inclús per veure l'evolució de la seva acceptació. L'empatia és essencial pels professionals, pels pacients i per les seves famílies. Ens ajuda a la relació amb altres persones, amb la resolució de conflictes, tenir respecte per les persones, ser justos, ser flexibles i més tolerants. Interactuar amb els nostres companys, amb els pacients i amb les seves famílies implica una escolta activa, però no simplement amb l'oïda, sinó que hem d'escoltar amb els ulls, amb la ment, amb el cor i amb la imaginació.